En primer lloc vull agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a la directora d'aquesta jornada, la doctora Clara Velasco, que m'hagin convidat a participar en una jornada que tracta d'un tema que avui en dia preocupa moltíssim els aplicadors del dret i per tant doncs, sempre has de celebrar que es realitzin jornades d'aquesta mena. La meva intervenció se centrarà en el que és la problemàtica i els reptes de l'aplicació de la llei 19-2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern en l'àmbit de l'administració local. Òbviament es tracta d'un títol molt genèric i això en certa manera em permetrà doncs, bueno, poder tocar o poder pivotar sobre diversos aspectes de la llei, tot i que també, atesa diguéssim, la durada de la intervenció, aquest tractament que faré serà un tractament obligatòriament genèric, però de totes maneres pensin que, ja dic, jo faré unes pinzellades, però després tenim una sèrie de ponències en les que també es tocarà per tant, els diferents aspectes de la llei i, per tant, diguéssim, ja els següents ponents ja concretaran totes aquestes qüestions que jo aniré apuntant. Bé, la llei 19-2014 d'alguna manera té la intenció de fer un tomb a una realitat molt complexa i a una manera concreta de gestionar els assumptes públics. Com tots vostès saben, a diferència dels països del nostre entorn geopolític, la normativa en matèria de transparència aquí a Espanya és relativament recent. Tenim la normativa estatal, que, com ha comentat l'Òscar, és legislació bàsica, i tenim també, fins i tot abans de l'aprovació de la llei estatal, diverses normes de transparència, també normes importants, dictades per diverses comunitats autònomes, per exemple la gallega, l'extremenya, la balear o la navarresa. Ara bé, dit això, malgrat que la nostra normativa en matèria de transparència és molt recent, també és cert que el nostre ordenament jurídic està ple de previsions normatives en relació a la publicitat de l'actuació administrativa, per exemple, i en temes de participació també molt important, per exemple, la normativa en matèria de contractes del sector públic o medi ambient, urbanisme, administració electrònica, i això si no tenim en compte també les previsions de caràcter programàtic que tenim tant a la Constitució com també a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per tant, dit això, una primera observació que podríem fer és que moltes de les exigències i de les obligacions que trobem a la llei de transparència no són noves, sinó que ja existien amb anterioritat en el nostre ordenament jurídic. Per tant, aquest és un tema que hem de tenir en compte. Per tant, què aportaria la llei 19-2014? Doncs, d'alguna manera, el que vol és implantar un nou model de govern obert, en el que el principi de transparència sigui un dels eixos capdals. De fet, tots saben que el govern obert es defineix com aquella forma d'actuació de governança en el que a través de la transparència es vol fomentar, es vol assolir un objectiu molt important, que és el foment de la participació ciutadana en els assumptes públics. I per tant, doncs, per això la llei de transparència ens interessa. I una mica el plantejament que hauríem de fer és qui millor per aconseguir aquesta fita de govern obert que l'administració local, que és el graó més proper a la ciutadania i per tant el que té aquest contacte directe amb el ciutadà. O sigui, si d'alguna manera nosaltres el que volem és aconseguir que el ciutadà tingui una mica la idea o la consciència de que les nostres administracions estan canviant i estan endegant tot un procés, que evidentment és un procés, una cursa de fons, un procés de conversió en transparència i que a més doncs, estem oberts a tothom, aleshores és important que els ajuntaments, de manera evidentment correcta, però que apliquin el sistema de transparència i ho facin a més amb certa premura, ho facin de pressa. Totes maneres, quan dic això, no vull dir que hàgim de començar de zero, ni molt menys, hi ha moltíssima feina feta. Si esteu a l'administració local ho sabeu, és que hem de tenir en compte, per exemple, totes aquestes previsions normatives que us comentava abans de la legislació sectorial, el perfil del contractant, la publicació de plans i convenis urbanístics, etcètera, etcètera. I a més hem de tenir present, aquí potser no hi ha tanta aplicació, però també hem de tenir present que molts ajuntaments, a diferents graus o nivells, estan també implantant tot el que és l'expedient electrònic. Per tant, ja dic, aquí hi hauria, doncs, deia, molta feina feta. Tinguin present també aquest procés continu i permanent de transmissió de dades que els ajuntaments anem fent als organismes supramunicipals i també supralocals. Pensem, per exemple, a les dades que estem trametent al CIDO, el cercador de diaris oficials de la Diputació de Barcelona,
Les dades al registre de convenis de col·laboració i cooperació de la Generalitat, el perfil del contractant que tenim els ajuntaments, més les dades de contractació que enviem al registre públic de contractes del Departament d'Economia, més la publicació que fem en el mapa urbanístic de Catalunya dels plans urbanístics, més el banc d'ocupació pública, més la informació que enviem a la Sindicatura de Comptes en matèria de comptes generals i de patrimoni municipal, i el que enviem al MINAP, al Ministeri, per exemple, en matèria de cost efectiu de serveis i la meva obligació que hi ha en matèria de pagament, de període de pagament de proveïdors, al MUNICAT, a la plataforma IACAT, tot un seguit del Cartipàs HTEC, etcètera, és a dir, tenir tot una munió de bases de dades que ja estem omplint i que, per tant, per això deia que hi ha una feina feta i que s'ha de tenir present. El que sí que queda clar és que l'administració pública, ja no només la local, sinó l'administració pública en general, avui en dia podem dir que no té opció. És a dir, anem sí o sí a un procés de conversió en administració electrònica. Evidentment hi haurà ajuntaments que els costarà més o menys, però ja dic, no hi ha cap mena d'opció, no hi ha cap mena d'alternativa avui en dia. Torno aquí. La llei 19/2014, jo comentava que sí que conté algunes novetats, però moltes de les previsions que té, moltes de les exigències i obligacions ja estan previstes, deia, la normativa que estem aplicant. Bàsicament, què vol fer la llei 19/2014? La llei 19/2014, mantenint la vigència, òbviament, de la legislació sectorial, vol, d'alguna manera, integrar, podríem dir, en un únic text normatiu i a través d'una única plataforma, que seria el portal de la Transparència de Catalunya, tot aquest conjunt de previsions en matèria de transparència que es fixen, com deia, també en la legislació sectorial. És a dir, d'alguna manera el que vol fer és actuar, podríem dir, com a instrument aglutinador de totes les previsions, no només les seves, sinó totes les previsions existents en matèria de transparència, per tal de donar-hi un tractament únic i coherent i que pugui ser aplicat, des d'aquesta perspectiva, pugui ser aplicat a tot l'ordenament jurídic. De totes maneres, de fet, a la seva exposició de motius ja diu això precisament. Diu que la legislació en matèria sectorial s'interpretarà d'acord amb el que preveu la llei de transparència. I a més, m'estàs... És per mi això, no? Sí, sí. Bé, amablement m'estan dient que vagi una mica més ràpid. I també... he perdut el fil. Sí, parlava de l'exposició de motius, per tant, tota legislació sectorial l'hem d'interpretar en base al marc de la legislació de transparència, però també el que s'estableix és que la llei de transparència seria aquest marc general i qualsevol excepció que es vulgui establir en aquest marc general s'ha de justificar clarament. Tot i així, també diu que és a l'article 6, diu aquest règim és un règim general i és un règim de mínims, per tant no hi ha cap problema que la legislació sectorial pugui establir les concrecions i les especificacions que siguin necessàries, que ho són, perquè moltes, no moltes, però algunes de les previsions són bastant inconcretes. Pel que afecta als ens locals, que em toca a mi, com saben, la llei de transparència conté dos períodes de vacatio legis. Una és el general, la llei es va publicar el 31/12/2014, entra en vigor al cap de 6 mesos, per tant, el proper 1 de juliol, però pel que fa al títol segon, que és el de la transparència i en relació amb les entitats locals, en aquest cas entrarà en vigor al cap d'un any de la seva publicació i, per tant, entraria en vigor el gener del 2016. Ara bé, que la normativa en matèria de transparència no l'hagin d'aplicar fins a aquest moment no significa que no hi hagin també algunes previsions que estiguin fora del títol segon que les entitats locals han de respectar. Per exemple, totes les exigències, que després us comentaran, totes les exigències en relació a l'exercici del dret d'accés a la informació pública o l'obligació, que de fet ja teníem, d'informar dels contractes en aquest registre públic de contractes i a la plataforma de serveis de contractació pública o d'informar també dels convenis al registre de convenis. Per tant, de fet, per les entitats locals realment representa un autèntic repte haver-se d'enfrontar a aquesta adaptació, malgrat la feina que ja hi ha feta. Pensem que la transversalitat de la llei s'aplica no només a nivell de matèria, sinó també a nivell d'actuació. Per tant, ens afectaria no només pel que fa referència a l'organització
interna de l'Ajuntament, sinó també a la presa de decisions. Per què? Perquè la publicitat ens afectaria a la presa en si de la decisió, però també a tot el procés de conformació de la voluntat pública. En aquest sentit, hem de tenir en compte les exigències que s'estableixen en relació al sector lobista i, per tant, totes aquestes reunions prèvies que tenim abans de poder prendre la decisió final. Per tant, aquest és un tema important. Per tant, això què vol dir? Vol dir que necessàriament l'Ajuntament ha d'endegar tot un procés d'adaptació de la seva normativa. El ROM, les ordenances de participació, si en tenim, i fora aconsellable també que s'elaborés una ordenança de transparència. Com que és difícil, és a dir, per molts ajuntaments és difícil poder tirar endavant aquest procés d'adaptació, l'article 3 de la Llei de Transparència diu clarament que aquells ajuntaments que per problemes de capacitat, de finançament o d'efectivitat, d'eficiència, perdó, no puguin arribar a implantar tots sols aquest procés, aleshores poden acudir a fórmules associades o també fórmules de col·laboració, bàsicament amb les diputacions o amb la mateixa administració de la Generalitat. En relació a això, la Generalitat ha endegat un programa de suport als ajuntaments, sobretot aquells que tenen més problemàtica, que poden plantejar problemes de recursos insuficients o de problemes de capacitat tècnica i operativa, i aleshores preveu un sistema en el que hi hagin bàsicament tres eixos. Necessàriament hi ha d'haver sempre un finançament de caràcter econòmic, que es consignarà anualment en els pressupostos de la Generalitat, i també un assessorament de caràcter tecnològic i de caràcter jurídic. I bàsicament hi hauria tres eixos, que serien el programa de suport econòmic i financer, un programa de suport a les entitats locals per l'assessorament jurídic i un programa de suport tecnològic que es destinarà especialment a les entitats locals que disposin de menys recursos i, com deia, capacitat tècnica i operativa. Per tant, la Generalitat està en aquest procés, bàsicament amb l'ajut, sobretot de LocalRed, del Consorci Administració Oberta de Catalunya i també pel que fa a la formació de l'Escola d'Administració Pública. Deia que el procés de les entitats locals és complicat, per què? Perquè, com comentava, estem en aquesta nova manera d'actuar i no tenim opció. És a dir, pensin vostès en tota aquesta aplicació normativa que ens està obligant la legislació avui en dia i, per tant, que obliga els ajuntaments a haver-se de posar les piles. Tenim, no fa gaire, el tema del registre electrònic, la modificació de l'ARSAL en relació a la participació 2.0 en els municipis i les competències provincials en matèria d'administració electrònica. El gener, la factura electrònica, aquest juliol, el taulell a dictat únic, el projecte de llei de procediment administratiu que preveu exclusivament el procediment electrònic i, sembla ser, la nova llei de contractes que preveu també la licitació electrònica obligatòria. Per tant, ja dic, els ajuntaments s'han de posar les piles i han de mirar, per tant, de capejar com puguin tot aquest marasme de normativa que està caient dia sí, dia també. Per acabar de completar aquest programa de suport, la Generalitat preveu la redacció d'una ordenança d'administració digital i electrònica que està elaborant LocalRed i que en principi hauria d'estar preparada per aquest mes de juny. No ho està encara, però en aquest sentit saben que poden disposar, si volen preparar l'ordenança, de l'ordenança tipus que va aprovar la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. També s'ha d'elaborar una guia. No em consta que aquesta guia estigui acabada, però també, segons el pla de treball d'aquest programa de suport, hauria d'estar acabada aquest mateix mes. Com a alternativa, els hi proposo la guia que van elaborar conjuntament la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, que van encarregant el catedràtic de dret constitucional Rafael Jiménez Asensio i que, per tant, allà poden trobar la resolució a alguns dels problemes que es puguin plantejar. Actua una mica com una guia explicativa en clau local i, per tant, planteja una mica un full de ruta de quines serien les operacions que s'haurien de dur a terme per poder implementar bé aquest sistema. Hi ha altres aspectes també pendents en aquest programa de suport, per exemple, oferir suport informàtic, és a dir, tot el model informatitzat per poder exercitar el dret d'accés, i s'està treballant ara també en la formulació, en la preparació de datasets a partir de les bases de dades tant de les diputacions com sobretot de la Generalitat. La llei de transparència també és una altra cosa. La llei de transparència també és una reacció a aquesta sospita que plana sobre la ciutadania de que les administracions públiques durant molts anys han dut a terme decisions irregulars o fins i tot delictives. Per què? Doncs perquè es considerava que o bé no hi havia controls o que aquests controls eren insuficients. Aquesta, podríem dir, sospita generalitzada de possibles corrupteles o suposades males arts de l'administració
han provocat que des de la pròpia administració s'endegui tota una operació, tot un procés de millora qualitativa del sector públic. I aquesta millora qualitativa precisament es personifica a través d'aquesta llei de transparència. A través d'ella, bàsicament, el que s'ha construït és un paradigma del que hauria de ser el nou model de gestió pública en una democràcia avançada. I tot això en base a una sèrie de principis que podrien, diguéssim, constituirien el que seria avui en dia el, per dir-ho d'alguna manera, el Sancta Sanctorum de l'administració electrònica 2.0. Principis com, òbviament, transparència, bones pràctiques, govern obert, open data, big data, la interoperabilitat, el tema de la participació ciutadana, la responsabilitat en la gestió pública, el retiment de comptes, etcètera, etcètera. I per tant, doncs hem de pensar que a partir d'ara ens trobarem que l'administració ja no només actuarà en base o de conformitat amb el principi de legalitat, que ja ho estava fent, sinó que a més ho podrà i ho haurà de demostrar mitjançant aquesta exposició pública de les seves decisions i de la destinació dels recursos públics que gestiona. Per tant, en termes generals, passem d'una certa opacitat a el que ara està de moda dir, a la construcció d'ajuntaments amb parets de vidre. Dic en termes generals perquè sí que és cert que hi ha molts ajuntaments que ja porten anys precisament perseguint aquesta finalitat. Per tant, d'alguna manera, la llei de transparència vindria a ser una peça bàsica en aquest nou entramat de relacions que hi ha entre la ciutadania i els governs, una mica en resposta a aquestes demandes socials de regeneració democràtica i d'aconseguir uns governs doncs, més oberts, més eficients, més preparats, més responsables. Per tant, és cert que avui estem aquí per parlar de la transparència, però hem de tenir clar, hem de tenir obertura de mires i tenir clar que la transparència no és res més que un element d'aquest ambiciós projecte de nova governança pública. Parlem de la preocupació dels ajuntaments per implementar la llei de transparència. Bé, no és que s'aprovés la llei de transparència i després l'endemà de cop i volta tots ens despertéssim i diguéssim oh, hem de ser transparents, sinó que hi ha molts ajuntaments, com deia, que ja estan treballant en aquesta línia. Hi ha molts ajuntaments que s'estan sotmetent avui en dia i des de fa anys ja voluntàriament a una sèrie d'indicadors de transparència. De fet, bàsicament hi ha dos organismes significats a nivell estatal i a nivell català, que són sobretot l'ONG Transparència Internacional i el segell InfoParticipa de la Universitat Autònoma de Barcelona, que tenen tot un seguit d'indicadors d'avaluació i a través d'aquests indicadors precisament el que es fa és constatar el nivell o el grau de transparència de cada administració. A nivell... Clara, quan em queda? A nivell de Transparència Internacional, Transparència Internacional disposa de 80 indicadors que es divideixen en 6 àrees de treball, que són aquestes, és a dir, informació sobre la corporació municipal, relacions amb els ciutadans i la societat, transparència econòmic-financera, contractacions i costos de serveis, urbanisme, obres públiques i medi ambient i indicadors generals en matèria de llei de transparència. Només perquè es facin una idea, simplement ràpidament una idea, en matèria, per exemple, d'informació sobre la corporació municipal, que hi ha 18 ítems, el que s'està preguntant és, primer, informació sobre els càrrecs electes i el personal de l'Ajuntament, en el que s'especifiquen dades biogràfiques de l'alcalde i dels consellers, bueno, els regidors de l'Ajuntament, en castellà. A més, s'ha d'especificar també, d'acord amb aquests índexs de transparència d'ajuntaments d'elita, s'han d'especificar les direccions electròniques de l'alcalde i de cadascun dels regidors, s'ha de publicar l'agenda institucional de l'alcalde en un apartat específic de la web, s'ha de publicar de forma completa la relació de llocs de treball de l'Ajuntament, s'ha de publicar en un apartat específic de la web la relació individualitzada de càrrecs de confiança de l'Ajuntament i l'import individual o col·lectiu de les retribucions i s'ha de publicar l'oferta pública de treball de l'Ajuntament i el desenvolupament i execució de la mateixa. Això només en quant a el que seria aquest primer ítem d'informació sobre els càrrecs electes i el personal, aquests 6 primers. Aquí, a partir d'aquí hi hauria tot un desenvolupament important en cadascun d'aquests sectors. Per què serveixen aquests indicadors? Home, van bé per avaluar, per tant, a l'Ajuntament i l'Ajuntament a partir d'aquí obté una puntuació que li permet col·locar-se en un lloc concret dins un rànquing i això, en certa mesura, doncs, li permet treure pit davant els ciutadans del seu municipi per dir, mira, escolta, que nosaltres som transparents. Però no només això. També és important, sobretot, perquè permet detectar les mancances que existeixen en matèria de transparència i, per tant, l'informe de Transparència Internacional ajuda també la resta d'ajuntaments a mirar a treballar per resoldre aquesta qüestió. En l'edició anterior, aquesta 2014, es van presentar 110 ajuntaments, avaluació, de fet, Transparència Internacional el que fa és avaluar els més grans
I d'aquests 110, 19 van obtenir la màxima puntuació possible, els 100 punts. I d'aquests 19 hi ha 4 ajuntaments catalans, que són Barcelona, Badalona, Sabadell i Sant Cugat. Per tant, bueno, és un tema a tenir en compte. També el que diu l'informe de Transparència Internacional és que pràcticament tots els municipis avaluats disposen en les seves planes, en les seves webs municipals, d'un portal o d'una plana específica dedicada al portal de transparència, on a més consten aquests indicadors de l'ITA, aquest índex de transparència d'ajuntaments. Pel que fa a l'altre sistema de valoració, és el que ofereix InfoParticipa de la Universitat Autònoma, també és una valoració voluntària. En aquest cas, el que patrocina InfoParticipa és el que s'anomena el segell InfoParticipa a la qualitat i la transparència en la comunicació pública local. I aquí, vaja, aquest segell el que vindria a ser és una mena com de distinció que acredita la màxima transparència en el contingut de les webs municipals. Aquí no, InfoParticipa no diferencia entre ajuntaments grans i petits. Bàsicament, els ajuntaments que s'hi presenten precisament són ajuntaments més aviat petitons. Per exemple, pensava que ho portava, bé, obtenen la màxima puntuació possible aquí. Són ajuntaments molt petitons, per exemple, obtenen la màxima puntuació possible amb el 100%, doncs per dir alguna cosa, les Masies de Voltregà amb 3.171 habitants o Sant Hipòlit de Voltregà amb 3.521. El municipi que s'avalua amb menys habitants és Tavèrnoles, amb 315 habitants, que obté un 95%, i l'Ajuntament amb més habitants que sotmet a avaluació és Barcelona, amb un milió, milió i pico, que obté un 98%. O l'Hospitalet de Llobregat, amb 250.000 i pico escaig habitants, que obté el 100%. Per tant, diguéssim que aquí trobem totes les opcions possibles. L'última edició va ser aquest novembre passat i van haver 20 municipis que van obtenir la màxima puntuació enfront a l'edició anterior, que només havien estat 3, i alguns que havien en la primera edició havien suspès, ara proven. Per tant, diguéssim, val la pena poder reixir amb aquest tema. No tenim temps de comentar un tercer estudi interessant, però simplement l'esmento perquè el coneguin, si no el coneixen, que és un estudi que va realitzar entre els anys 2013 i 2014 la Fundació Pissunyer, on va realitzar una anàlisi de transparència dels municipis de menys de 500 habitants. Per tant, va analitzar uns 620 habitants i en tot cas ens van amb uns resultats concrets que, si els volen conèixer, els tenen a la web corresponent. En termes generals, ja els he dit que la meva exposició versaria sobre aquests aspectes generals, si nosaltres ens hem de plantejar quines són les preocupacions bàsiques avui en dia a l'hora d'aplicar la llei de transparència per part dels ajuntaments, per part dels governs locals, bàsicament podríem dir moltíssimes coses, però per centrar una miqueta podríem assenyalar, jo assenyalaria tres qüestions. Una primera faria referència a la determinació dels subjectes responsables en el compliment i l'aplicació de la llei de transparència. És important perquè si es produeixen incompliments i si a més doncs hi ha queixes, l'important és saber a qui ens hem d'adreçar, qui és el responsable, i és a dir, no ens anem passant la pilota d'una a l'altra i fent com si sentíssim ploure. Aquest és un tema de fet que ja es tocarà en profunditat en l'última de les ponències quan es parli del sistema de garanties i del règim sancionador, però sí que vull apuntar alguna coseta. Un segon tema que també és preocupant, en certa manera, és la inconcreció de l'abast de la publicitat activa. Per què? Perquè algunes de les previsions de l'article 8 i concordants de la llei de transparència tenen un caràcter bastant indefinit. I finalment, una tercera qüestió, que ja aquesta em sembla que no sé si hi arribarem, però almenys la vull apuntar, és també l'abast de l'accés a la informació pública, que de fet és objecte de ponències després de la meva, però jo sobretot ho volia centrar, evidentment, en una idea que tots ja sabem, que és que aquest dret d'accés de la llei de transparència no és un dret fonamental, per tant, en la relació amb els límits, especialment amb la protecció de dades, però jo volia sentir, dic, sobretot, ja que em toca l'administració local, amb una certa correlació entre aquest dret d'accés de la llei de transparència i el dret d'informació que tenen els regidors en base a l'article 77 de la llei de bases de règim local. Primer, per tant, aspecte a comentar, i és aquest àmbit subjectiu d'aplicació. La llei és clara quan parla de quin és l'àmbit d'aplicació a nivell d'administració local, diuen, són... D'entrada sabem que són ajuntaments, consells comarcals, diputacions, àrees metropolitanes, entitats MDs,
mancomunitats, etc., i evidentment tot el que composa el sector públic instrumental. Per tant, aquí també trobem tot el que serien doncs, organismes autònoms, entitats públiques empresarials, fundacions, consorcis, altres fórmules associatives, etc., etc. Però també hi ha un apartat que és el referit a les persones físiques i jurídiques que estiguin, que exerceixin funcions públiques o potestats administratives, que prestin serveis públics o que es beneficin de subvencions o de recursos públics. Així com aquelles persones físiques o jurídiques que estiguin prestant activitats que d'acord amb la llei es considerin que són serveis d'interès general o universal. En relació al compliment de les obligacions per part d'aquests subjectes físics o jurídics, per part d'aquestes persones, diu la llei, deixa clar que el compliment efectiu de les obligacions, la responsabilitat correspon a l'administració responsable. D'acord? Qui són els responsables? Els responsables, d'acord amb la llei de transparència, són d'una banda els càrrecs i, a més, el personal al servei de l'administració local. Clar, qui són els alts càrrecs? Això, quan es va aprovar la llei de transparència espanyola, va generar una polèmica bastant important. Per què? Perquè la llei de transparència no definia el que havien d'entendre per alts càrrecs, sinó que feia una remissió a la normativa de règim local, i la normativa de règim local, el problema és que tampoc definia el que eren alts càrrecs. Què fa la llei catalana? Doncs la llei catalana intenta, tot i que és molt difícil perquè la realitat és molt diversa, però intenta mirar de marcar una mica el perfil i de definir què han d'entendre per als càrrecs. I ens diu, els alts càrrecs són els representants locals i els titulars dels òrgans superiors i directius, d'acord amb el que estableixi la legislació de règim local i en matèria de sector instrumental, ho serien també els titulars i els membres dels òrgans de govern i els càrrecs directius. A nivell de representants legals, en principi no genera molta problemàtica. En principi hauríem de totes maneres d'intentar identificar un representant legal, un representant, perdó, local que fos, diguéssim, el més, entre cometes, representatiu, si és que es poden establir graus, que no. Aquí hauríem de portar a col·lació, per exemple, la normativa de règim local, quan estableix que, per exemple, l'àmbit municipal, que quan s'atribueixin competències a una administració, en aquest cas als ajuntaments, i no es determini exactament quin és l'òrgan que les tindrà atribuïdes, aleshores residualment la competència és de l'alcalde. En base als articles, com saben, 21-US de la llei de bases i el 53 del tecrafós de la llei municipal i de règim local de Catalunya. Aquesta mateixa previsió es podria aplicar per analogia també a l'àmbit de les diputacions i per tant el responsable seria el president. I finalment a l'àmbit comarcal seria l'inversa, perquè, com saben, l'article 14 de la llei d'organització del Tecrafós, de la llei d'organització comarcal de Catalunya, ens diu que aquí, si no s'atribueix expressament a un òrgan comarcal, la competència rau finalment en el ple comarcal. A nivell de, quan parlem de responsables, de la resta de personal que forma part de l'administració, aquí bueno, hi ha com una mena de tot un revolutum, i aquí hauríem de fer la referència a l'article 306 del Tecrafós de la llei municipal i diu, bueno, en tot cas, a través de la normativa organitzativa, a través del ROM de cada ajuntament, doncs ja s'ha de determinar exactament quines haurien de ser les autoritats i quins els òrgans que s'encarreguessin d'aquesta funció. En qualsevol cas, jo porto a col·lació, és interessant, l'article 6 de l'ordenança tipus de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que sí que ens fa una, bueno, ens proposa doncs, que en el reglament, que en l'ordenança, perdó, marquem quina és aquesta unitat responsable i en tot cas ens proposa unes possibles competències, com ara la coordinació en matèria d'informació, perquè és cert que òbviament des de cada servei o des de cada departament portarem la transmissió d'informació que ens pertoca, sigui urbanisme, sigui contractació, etc., etc., però hem de tenir una coordinació que pugui portar, diguéssim, aquesta política amb totes les seves conseqüències. La tramitació de les sol·licituds d'accés a la informació, assessorament a les persones per l'exercici del dret d'accés, inscripció, crear i mantenir adequat un catàleg d'informació pública, etc., etc., etc. A nivell de representants locals, és el que us he comentat, a nivell dels titulars dels òrgans superiors i directius, i diu la llei, d'acord amb el que estableix el règim local, llavors ens hauríem d'anar, hauríem de fer una referència al règim local per veure si ens aclareix la qüestió. Tenim la disposició addicional 15a de la llei de bases de règim local, que allà ens diu, per poder entendre que són titulars d'aquests òrgans superiors i directius, diu, són titulars dels òrgans directius aquells que realitzen funcions de gestió, d'execució de caràcter superior, però supeditada a les directrius que marqui l'òrgan de govern corresponent.
Per tant, tret d'això no hi ha cap referència, si deixant de banda, òbviament, l'article 13 de l'EBEP quan parla del personal professional, directiu professional, perdó. Sí que hi ha una referència, el que passa que afecta pocs municipis aquí a Catalunya, que és el 130 de la Llei de Bases de Règim Local, quan es refereix als municipis de gran població. Aquí sí que clarament es diu qui són aquests directius, i ens diu el secretari municipal, l'interventor general, el titular de l'assessoria jurídica, el titular de l'òrgan de gestió tributària, el titular de l'òrgan de suport de la Junta de Govern Local i els coordinadors generals, els directors generals i altres òrgans anàlegs. Per tant, una qüestió que s'ha plantejat avui en dia, que s'ha posat sobre la taula, és si per assimilació, també a nivell de municipis que apliquen el règim general, també podríem entendre que els secretaris i els interventors forçarien directius. I aquí, bàsicament, bueno, el que s'hauria de fer és remetre'ns de nou al 306 del text refós de la llei municipal i demana que siguin els ajuntaments qui, a través de la normativa de règim intern, fixin exactament qui han de ser aquests directius. A nivell de consells comarcals, l'article 16 ens diu que aquests òrgans directius serien els gerents i també faríem el mateix, diríem, i a través del règim intern, també que es marqui, a través del corresponent reglament, que es marqui quins són, si n'hi ha, els altres òrgans directius. I de les diputacions exactament el mateix. En aquest cas també portaríem a col·lació l'article 32 bis, la modificació de l'ARSAL, de la Llei de Bases de Règim Local, que aquí en tot cas et fa una definició que és una mica una perogrullada, que ens diu el personal directiu són els titulars dels òrgans directius. Dius, bueno, d'acord, doncs aleshores a través d'aquesta normativa identifiquen qui són exactament aquests òrgans. Per tant, important aquesta feina prèvia d'identificació, aquesta feina doncs, de determinar, ateses aquestes disparitats existents, qui han de ser aquests òrgans directius. Aquí, per exemple, la guia de la Federació de Municipis i de l'Associació de Municipis de Catalunya, el que diuen és que per solventar aquest atzucat hi hauríem d'anar o bé una interpretació restrictiva, podríem dir, o una interpretació extensiva. La restrictiva seria dir, només són personal directiu, òrgans aquests, titulars d'aquests òrgans superiors i directius, a més dels representants locals, els directius de l'Ajuntament de Barcelona, dels municipis de gran població i també de les diputacions i dels consells comarcals, que seria la restrictiva, mentre que la interpretació extensiva, diu el catedràtic Jiménez Asensio, seria tots aquests que han dit i a més hauríem d'aplicar la disposició addicional 15 de la Llei de Bases i a partir d'aquí, en funció d'aquesta definició que és òrgan directiu, aquell que té una tasca de gestió d'execució d'alt nivell sotmès a les directrius de l'òrgan de govern, començar a especificar en cada cas concret, cada ajuntament, quins són exactament aquests òrgans. Una altra qüestió, la segona, que també planteja certs dubtes aplicatius, és el tema de l'abast d'aquest deure de publicitat activa. És a dir, fins fa un determinat temps, la publicitat de les decisions públiques bàsicament anava encarada a un objectiu únic, que era garantir l'eficàcia administrativa dels actes. En canvi, a partir d'ara ens trobem que aquesta transmissió d'informació dels governs locals als ciutadans té bàsicament per finalitat, òbviament també aquella garantia d'eficàcia, però té ara per finalitat que el ciutadà pugui conèixer la informació, pugui avaluar la gestió pública i, per tant, bàsicament la idea és aquesta de la participació ciutadana, que és un tema molt important en aquest model que dèiem de govern obert. D'acord amb l'exposició de motius, la publicitat activa seria aquest deure de facilitar per part dels governs locals de manera, diu, proactiva, és a dir, de motu propi, d'ofici, sense necessitat de demanda expressa, tota aquella informació sobre dades o sobre continguts de diversa naturalesa, perquè evidentment aquí estem parlant de molts temes, que sigui, diu, d'alguna manera referencial, i aquesta és la paraula, que sigui referencial de l'organització, el funcionament, la presa de les decisions importants i la gestió dels recursos públics. Clar, aquí la pregunta és, diuen-ho molt bé, doncs exactament què hem de publicar? I aquí hem de tenir present que tenim l'article 8 i concordants que ens diu exactament quina és aquesta informació que es considera referencial. No cal llegir-la, la tenim aquí apuntada a la pantalla. El problema és que a vegades aquesta informació o aquest article, malgrat que després anem
Els concordants, el 9, el 10, l'11, 12, 13, 14 i 15, doncs a vegades no ens soluciona la qüestió. És a dir, la pregunta, per exemple, mirant l'article 8, és dir, bueno, i què hem d'entendre, per exemple, per plans i programes? O què hem d'entendre per informes i estudis? O què és això de la informació geogràfica i estadística? O això de informació jurídica especial o rellevant, que diu la normativa estatal? Dius, bueno, doncs me'n vaig a l'article 10 i en allà segurament m'ho explica. Però clar, vas a l'article 10 i comences a llegir i dius, alguns casos més o menys em queden clars, però d'altres no. Per exemple, a l'article 10 hi ha un apartat que diu també s'haurà de publicitar, diu, tots els actes administratius, declaracions responsables i comunicacions prèvies que hagin de tenir alguna incidència en el domini públic o en la gestió dels serveis públics, i diu, i a més, tots aquells altres actes, declaracions, etc, que puguin d'alguna manera afectar a l'interès públic, a l'especial interès públic. Dius, home, d'entrada, interès públic especial és un concepte jurídic indeterminat i hem d'anar a veure, evidentment, que no és el mateix que una discrecionalitat i al final només hi ha una única decisió justa. Però el que per un ajuntament pot apreciar que és interès públic especial, per un altre ajuntament pot no ser-ho. Per tant, aquí realment doncs, podem arribar a certes discrepàncies. Solució? Home, solució, la solució màgica no hi és. Per tant, el que hem de fer és anar aplicant mica en mica la normativa, ens trobarem amb entrebancs, però bueno, necessitem una sèrie de croses. Les croses poden venir de les guies, poden venir també de les resolucions que tingui l'Agència Catalana de Protecció de Dades, poden venir sobretot també dels reglaments que s'han d'anar aprovant. Per exemple, circula ja l'esborrany de reglament de Real Decret de Desenvolupament de la Llei Estatal de Transparència i en allà tu llegeixes, és veritat que només va referit a l'Administració General de l'Estat, però bueno, et pot aclarir algunes coses. Per exemple, allà es defineix què entenem per plans i programes, què és això de la informació jurídica rellevant i una sèrie d'aspectes que, bueno, que poden ajudar per tant a l'aplicació de la norma. Per tant, bueno, doncs, bueno, anar l'aplicant i esperar a veure el desenvolupament reglamentari de la llei catalana, a veure per on va. Bàsicament, a nivell per tant d'aplicació, sí que és cert que la mateixa llei a vegades ens dona alguna solució. Per exemple, ens diu, quan tenim el dubte de veure si apliquem, si anem a la publicitat activa o en canvi hem de replegar la informació i no donar-la, doncs, bueno, per exemple, l'article 7.2 ens diu clarament que el principi de transparència s'ha d'interpretar i aplicar en tots els casos de manera preferent. Això no significa que davant del dubte hagin de prendre decisions extremes, és a dir, ni es vol dir, ui, com que no ho tinc clar, no ho publico, ni tampoc, segurament encara és pitjor, dir, bueno, doncs davant del dubte, vinga, barca endavant i ho publico absolutament tot. Per què? Perquè hem de tenir present que en aquesta publicitat, en aquesta publicació d'informació, hi ha tota una sèrie de drets i d'interessos que estan en joc i a més també hem de tenir present que publicar-ho tot al final el que fa és crear disfuncions. Per què? Perquè en realitat quan tu el que es fas és absolutament donar-ho tot, ens trobem que estem donant un excés d'informació, hi ha el que es diu una infoxicació d'informació i per tant al contrari, el que estem és desinformant a la ciutadania. Per tant, clar, a vegades és difícil trobar el punt mig, el punt just, però diguéssim és una mica el repte que ens pertoca com a administracions locals. Deia per tant que hi ha diverses crossos o diversos elements que ens ajuden d'entrada aquest criteri d'aplicació preferent de la transparència. I després també trobem doncs, bueno, en diferents articles de la llei de transparència alguns apartats que ens poden ajudar. Per exemple, el 15, quan al parlar de les subvencions, en l'últim apartat ens diu en cas de subvencions i ajuts públics atorgats per motius de vulnerabilitat social s'ha de preservar la identitat dels beneficiaris. Bueno, ja és un ajut. L'article 44, quan parla de les resolucions de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, que també hauran de tenir en compte, igual que les resolucions que pugui dictar el Consell de Transparència a nivell estatal, doncs aquí diu amb la dissociació prèvia de les dades personals quan sigui possible. O l'article 56.2, que quan parla de les declaracions d'activitats, ens diu l'accés als registres de les declaracions de béns patrimonials i d'interessos es regeix per llur normativa específica, sense perjudici de la qual s'ha de fer pública una declaració que indiqui una situació patrimonial dels alts càrrecs que no n'ha d'incloure les dades de localització ni les que siguin necessàries per a salvaguardar la privacitat i la seguretat dels titulars. De fet, al parlar d'aquestes limitacions, pensem que les limitacions que s'apliquen a la llei de transparència pel dret d'accés són també aplicables
a nivell de transparència, a nivell de publicitat activa. I per tant, quan ens trobem, per exemple, en una situació que dius, ostres, no sé què fer prevaldre, hem de fer un judici de proporcionalitat, veure els interessos concurrents i decidir si hem de donar preferència a aquest interès públic de difondre la informació o, en canvi, hem de tenir en compte els drets dels afectats, les dades dels quals es troben incloses en informació. Per tant, doncs, bueno, sempre hem de veure, hem de mirar de complir la finalitat de la llei de transparència però causant el mínim prejudici possible al particular. De vegades això vindrà per la via de que, bueno, sí que és necessari, perquè per poder donar el conjunt de la informació, donar alguna dada personal, però home, si ens podem estalviar de treure el número del DNI o el telèfon o el domicili, efectes de notificacions, molt millor. Aquí, per exemple, també us apunto a l'article 11 de l'ordenança de tipus de la Federació, quan parla també d'aquests criteris de ponderació, quan el titular de la dada hagi mort o i altres supòsits. Per tant, us recomanaria, si no l'heu llegida, que pugueu consultar aquesta ordenança, perquè la veritat és que té aspectes que ens poden ajudar en aquesta aplicació. Un altre tema important a nivell de protecció de dades, que actua d'acord amb l'article 7 també com a límit a la publicitat activa, suposo que el ponent que seguirà amb l'ús de la paraula quan parli de la protecció de dades ho esmentarà, per tant només ho apunto, és important tenir en compte el que el Tribunal Constitucional anomena el deure d'autodeterminació, això ara està molt de moda, autodeterminació informativa. D'aquí del que es tracta bàsicament és d'un dret a la intimitat de les persones davant de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. I aquest dret d'autodeterminació informativa el que permet a la persona és d'alguna manera intervenir activament tant davant la pròpia administració com davant d'entitats privades per conèixer, per controlar, per limitar i, si és el cas, per obstruir, és a dir, per impedir la publicació de les dades personals, és a dir, aquelles dades que identifiquin o facin identificable a la persona. Em diuen que tinc un minut, a grans trets. Em salto això. Bé, important que la informació sigui clara i estigui ben estructurada. Recordeu que el que hem de publicitar no són dades i continguts, sinó que és informació. Per tant, a vegades serà necessari que aquesta informació l'adaptem, és a dir, li donem una estructura, una redacció. Pensem que si el que hem de publicitar són instruments molt complexos perquè tenen un llenguatge jurídic complicat, els hem d'adaptar. La llei estatal, a l'article 5 ho diu, han de ser fàcilment entenibles per part dels interessats, per tant és un tema important. La informació també, a més, com deia, ha d'estar en format reutilitzable per fomentar la interoperativitat entre les administracions, per exemple a través de la plataforma IACAT. Un altre tema a tenir en compte també és la facilitat de l'accés. I en aquest sentit, doncs, bueno, hem de comptar amb cercadors, ho hem d'ordenar de manera, doncs, per matèries, cronològica, etcètera, etcètera. I sobretot la informació ha d'estar permanentment actualitzada. La llei ens diu que hem de donar la data de l'última actualització i, si fora possible, també la data en què actualitzarem, en què hi haurà la nova actualització. No diu res del temps en què la informació ha d'estar penjada. I en aquest sentit us porto, perquè ho pugueu mirar, l'article 14 de l'ordenança tipus de la Federació, que fa una proposta de dir, bueno, informació sobre institució, organització, planificació, etcètera, etcètera, diu, mentre mantingui la vigència. Contractació, convenis i subvencions, mentre mantingui les obligacions i, com a mínim, durant 2 anys. Informació econòmica, financera, pressupostària, durant 5 anys, a comptar des del moment en què va ser elaborada, i ambiental i urbanística, mentre mantingui la seva vigència i, com a mínim, durant 5 anys. Important, és a dir, com a ajuntaments tenim 2 opcions per oferir la informació, o bé de manera directa a través dels nostres webs municipals, o bé l'altra manera és indirecta a través d'aquest sistema que estem fent actualment d'anar penjant les dades en aquestes bases de dades supramunicipals o de la Generalitat. De totes maneres, també podem optar, diu la llei, a crear un portal de la transparència propi, però sempre hem de tenir també present que això no ens eximeix del deure de seguir transmetent les dades al portal de transparència de la Generalitat. En últim extrem, el canal únic d'accés a la informació per la via de la transparència és el canal de la transparència de Catalunya. I finalment ja, bueno, no em dóna temps, però simplement apuntar que és important tenir en compte a nivell local la coexistència d'una normativa específica que la disposició final de la llei de transparència manté, i per tant hem de seguir aquest filtre, que és la possibilitat d'accés d'informació dels regidors i dels membres de les corporacions locals
d'acord amb l'article 77, que diu tots els membres de les corporacions locals tenen dret a rebre informació de l'alcalde, president o de la Junta de Govern local de tots aquells antecedents, informació, documentació, etc., que constin en poder dels serveis de la corporació i aquest i és molt important, que siguin necessaris per l'exercici de les seves funcions. És un dret absolut, és d'acord amb la Constitució un dret fonamental que va lligat a l'exercici del càrrec, el que el Constitucional diu ius in officium, i aquí hem de tenir present que si l'administració, si l'Ajuntament no vol donar la documentació, ho ha de motivar de manera molt clara i només pot negar-se en els casos en què la petició d'informació sigui, abans sortir aquesta paraula, sigui abusiva, sigui desproporcionada, però s'ha de motivar de manera molt clara. I ja per acabar, simplement dir que és molt important que la documentació, que la informació que s'obtingui per aquest mitjà no s'utilitzi per fins secundaris. Moltes gràcies.